Nosaltres estem convençuts que la xarxa, encara que sigui virtual, el que afegeix com a valor és que les persones que la fan són les que li donen el que ens interessa als altres. Nosaltres no anem a mirar un blog perquè és una cosa molt bonica que està formada per xips de colors, no. Anem a buscar un blog sobretot perquè ens genera una emoció a partir de la interacció amb les persones. Apareix una cosa, que és la tecnologia, apareix una cosa que són les xarxes socials, que ens permeten que el nostre cap no es faci més gran, afortunadament, però sí que puguin augmentar les relacions estables que podem mantenir amb altres persones.